Què tal com anem? Déu-n'hi-do quina calor tan intensa que estem tenint aquesta setmana, tant de dia com de nit. De fet, hem tingut aquestes últimes hores mínimes tòrrides per sobre dels 25 graus, no només en punts de la costa, sinó també en algunes zones elevades del prelitoral, com per exemple a la muntanya de Montserrat. I l'onada de calor tocarà sostre entre dimarts i dimecres, quan es poden assolir localment o superar els 41-42 graus a les zones més càlides. Hi ha moltes alertes activades en aquest sentit, per calor molt intensa, i a partir de dijous, però sobretot de divendres, les temperatures començaran a baixar i, per tant, acabarem la setmana amb un ambient una mica més respirable. De moment, però, aquestes temperatures que pugen més dimarts, especialment al nord-est, a punts del litoral, prelitoral de Barcelona i de l'interior, en canvi, reculen transitòriament a l'Alt Empordà i àrees properes, i de cara a dimecres, en aquesta zona, nord-est, entre el Gironès, Baix, Alt Empordà, també Pla de l'Estany, es dispararan els termòmetres per l'entrada del vent del Garbí reescalfat i, per tant, tindrem un ambient tòrrid. Hi ha alertes activades de color vermell, alerta vermella, la màxima, vaja, per part del Meteocat en aquestes comarques per aquests termòmetres totalment desbocats que superaran els 40 graus a la resta del país. Dimecres es mantenen, si fan o fa, semblants les temperatures, però baixaran transitòriament a les Terres de l'Ebre i zones properes. Dijous entra una mica de vent del nord i, per tant, baixaran els termòmetres cap al Pirineu, nord-est, litoral, prelitoral de Barcelona, la resta semblant, i fins i tot pugen. Hi haurà un pic tòrrid cap a les Terres de l'Ebre, especialment a l'interior, i serà de cara a divendres quan entrarà aquest vent del nord que farà baixar amb més ganes les temperatures, també amb una mica d'inestabilitat que ara explicarem. Per tant, comencen a normalitzar-se els termòmetres, especialment a partir del cap de setmana. Seguirà fent calor de ple estiu, però ja no amb aquests extrems. I estem parlant de moltes màximes dimarts i dimecres de 35 a 40 graus a gran part del territori, però cap a ponent i a l'interior de l'Ebre fins a 41-42 graus de forma local. I de nou dimecres, insistim, aquestes temperatures que es disparen al nord-est i que poden deixar també algun 41-42 graus localment per sobre. Per tant, ambient molt càlid, per a caució a les hores centrals del dia si hem de sortir al carrer. Anem preparats i preparades. I a la costa, doncs, moltes màximes de 30 a 35 graus amb molta xafogor. Dijous, encara s'assoliran els 40 graus localment per sobre ponent i a l'interior de l'Ebre, però ja no s'assoliran valors tan extrems a la resta del país, amb molta calor encara, això sí, i de cara a divendres i al cap de setmana ja baixen les temperatures amb moltes màximes de 30-35 graus localment per sobre, però sense arribar als extrems de 40 graus, com aquests dies, a les zones més càlides de l'interior. I pel que fa a les mínimes, també es mantenen molt altes, mínimes tropicals entre 20-25 graus a gran part del territori, no només de la costa i prelitoral, sinó també molts punts de l'interior i molta suavitat a muntanya també. I això sí, es poden superar de nou els 25 graus de mínima, entre 26-27 graus localment per sobre a punts de la costa, sobretot de la ciutat de Barcelona, i algun punt, com ja ha passat aquestes últimes hores, del prelitoral o de l'interior. Déu-n'hi-do també aquestes nits de mal dormir, ben pesades, i a partir sobretot del cap de setmana aquestes nits ja seran més respirables i sobretot com més a l'interior. I pel que fa a l'estat del cel, molta pols amb suspensió, sol en general, això sí, cel terrós, i dimarts pot aparèixer algun ruixat de tarda amb fang al Pirineu i Prepirineu, poca cosa sembla, i dijous algun també cap al Pirineu de Lleida, i serà sobretot de cara a divendres quan podem tenir xàfecs, algunes tronades al Pirineu, Prepirineu, també zona nord-est, comarques potser de Barcelona, per l'entrada d'inestabilitat, de vent del nord, tramuntana a l'Empordà, per tant un canvi de masses d'aire i aquest canvi de temps que en principi no aniria a més, hi hauria calma al cap de setmana. Però vaja, de moment, fins que no arribi aquest canvi de temps, la notícia serà aquesta onada de calor que arriba al seu punt àlgid de cara a les properes hores. Acabem, com sempre, amb un parell de les imatges que ens heu fet arribar. Que vagi bé!